guanyant, òbviament. Això ja és un clàssic. Claro, un classiquíssim. Però avui Clar, té jo ara... Rivaldo, Té Rivaldo avui, Té Rivaldo, té a Dume, un gran jugador, serà el segon enfrontament, gran jugador que li agrada molt pegar-se ja des del principi, Clar, per això. Udir, Chinzao, veurem Bungetsu també, que això ho deu saber de sobres, com ho juga, per tant. S'han desitjat sort, això que començarà ja pics i bans. Però aquesta agressivitat que té el level 3 pic. contra un headshot que ho té tot calculat pot ser una mica la seva nèmesis i li pot costar car. Bones, benvinguts a tots i a totes les persones que esteu entrant ara. Veig que el xef saluda, així que sigueu molt benvinguts aquí. Al contra 1 i a veure si, com tu dius, serà la nèmesis de Boom Headshot. El playstyle, no? La forma de jugar del Dume tan agressiva i ofensiva. Doncs veurem què piquegen de moment aquí. Sembla que Dume ensenya aquesta Nidalí. Recordem que hi ha un minut de delay, per tant, ara ja, per molt que comentem, no passa res, perquè ja s'haurà acabat el temps, així que ho podem fer. I bueno, aquí el xat que ha flipat una mica, no?, pel que estic veient amb la jugada de la Tristana, no ho havia mirat fins ara, però... Qui és aquest mito que what the fuck està gravant el nou vídeo de Trolling al LOL? Vale, llegeix el xat. Què està dient el Fran? No entenc el que està dient. Està encriptant-nos algo. Tac, vale, tac. El tac, vale. S'estan rient, crec, de com diem el seu nom. Al final, Dume, que optarà per aquesta Neko. Ja l'ha jugat ell, si no ho recordo. Clar, jo no tinc apuntats els darrers 1 contra 1. Jo els tinc apuntats, però si me'ls he de ficar a buscar, en tinc tants, o sigui, ho estava flipant abans, dic, si és que ja no tinc llibreta, tants tornejos... Però recicles, clar, recicles pàgina o... Sí, reciclo pàgina, però és que... Wait, acabo de veure una quillana de reüll mentre estava apuntant. Un headshot va quillana? Crec que ja la va jugar, clar. Sí, va rebentar. I jo li vaig dir, si sap jugar a Quillana, dona-li més, que és super espectacular i a mi m'agrada moltíssim aquest pic. El problema és que té a una Ranked davant... De fet, quan el vaig veure jugar a Quillana, l'endemà o la mateixa nit vaig fer un LOL, vaig fer una normalilla i vaig jugar a Quillana, perquè vaig dir, hòstia, aquest xat mai l'he jugat i em va venir de gust provar-lo, gràcies a ell. I vas fer una total merda. Bueno, més o menys. Bueno, és que Quillana... O sigui, és complicat de jugar, la veritat. Sí, vaig flipar, dic, però si aquest personatge té 2 habilitats, com aquell que diu. Clar, és que té... Has d'anar recolzant la Q, no sé què, ho veure molt d'això, massa calcular coses, i vaig dir, jo lo mío. La colla aquella li han pegat, vam electrocutar, no sé si l'ha fet anar abans, li tira aquesta Q en forma d'arbust. Un headshot que li falta una mica de mana, però ja té molt castigat a Dume, que haurà de respectar una mica més, va un capítol perdido, i amb aquestes potis ja se n'ha tirat un parell. Ojo, el flash ofensiu de Bungetsu, que és increïble, i Dume està en perill d'extinció. Se'n va al carrer, Bungetsu, que, bueno, pues no ha respectat, Dume no ha respectat, i per tant, pues que ja no te fa un fill amb aquest electrocutar. Tenia una espada larga i el martillo aquell de l'Aram, i bueno, suficient amb l'Ignite, si no m'equivoco, que també ho ha utilitzat. Molt bé, la veritat, bon headshot, la veritat, ve aquí a passejar-se. Sí, i Quillana un personatge que no sé si és perquè el porta ella a les seves mans, però em dona molta seguretat en aquest 1 contra 1. Es va movent, té tot el rato aquest escut, pot anar jugant amb els arbustos, que és tan important en aquest mapa, i no sé, personatge important. Buff Quillana just diu Metapod, i per això dic just, el darrer parche la van pujar. O sigui que està bastant bé ara mateix en meta. I clar, bueno, estem amb 1 minut de delay. O sigui, potser estic dient això i Metapod ja ha desaparegut, però bueno, no ho comento. I sí, és que Quillana és això. En bones mans te genera una seguretat increïble, perquè té un combo i un gran ventall de possibilitats. Amb la Q, que estuneges, que fas més mal quanta menys vida tinguin, que amb el gel... No, ja, o sigui, amb l'arbust pues, fas una Kali, fas com la W de Kali, i la ulti que pues, per lluitar objectius està molt, però que molt bé.
Però, bueno, això, que la veritat que bastant bé. I Ja està, ara sí que sí, que viene. ara sí que sí, Homs, tenim el Ara senyor... se ve el duel de la nit. Següent, bueno, la primera semifinal del dia d'avui entre Alex CN, que ha jugat Lucian contra Tristana, i Boom Headshot, que ha jugat Kiana contra Neko de Dume, i veurem com se desenllaça aquesta semifinal, Hobbs. Doncs veurem si Boom Headshot, a l'home dels càlculs, doncs pot repetir final. La veritat que final crec que algú ha perdut. O ha perdut abans de la final, ara no ho recordo. Però sempre està en aquestes rondes finals i... Sí. Com diu Xep, va perdre contra Simp Streamer, Boom Headshot. I l'únic que no sé, semis o final va ser, ara no ho recordo, potser final. Pues ara mateix m'acabes de matar, la veritat. I ojo, Alexandre CN, el nou Futurecaster, perquè substitueix el pizzero Hobbs, que també he llegit pel xat que el TikTok de la pizzeria fa massa cringe. Així és, Hobbs? Sí. Això diu a Pol, però bueno. Però tu l'has vist, aquest TikTok? Jo TikTok no gasto d'això. Ja no entris al món de TikTok. Ja en tinc prou amb Insta, sí. Molt obscur, M'han parlat de que hi ha un món allí a baix que existeix, però no m'atreveixo de moment. És com una barreja de Musical.ly, de Vine i... De Vine. No saps el que és Vine? Bueno, Hobbs ara cancel·lat a Senegal també. L'altre dia a Mozambique... Hobbs, no saps el que és Vine? No. Espero no ser l'únic que no... O sigui, evidentment, no? Xep, almenys confirma'm, vull... El logo el conec, acabo de buscar que és Vine i el logo el conec. Vale, no sé ni què fan ni res. Pues eren típics vídeos de 30 segons, com a molt crec, que són memes o fas vídeos de broma, no sé. I és que és molt obscur el TikTok. Seria increïble veure't a tu fent TikToks, però bueno. Algú m'han fet, crec recordar. Sí, que t'han gravat. Bueno, increïble. Sí. Però queden en la intimitat. No poden sortir la llum. Hi ha una reputació que baixa la reputació, però almenys s'ha d'intentar mantenir. Què hem piquejat tot això? Lucian i l'altre pic? La veritat és que o sigui, ho he mirat, però lo típic que mires i no saps el que veus. Adrián, bienvenido aquí al nuestro canal. Estamos aquí en 1 contra 1. Que seas muy bienvenido. I veurem Alexandre que anirà amb Lucian i Boom Headshot. Clar, Hobbs, és que com no ens hem enterat, ara ho veurem amb delay al directe. Així és una sorpresa. Claro, vale. Ja ho estic veient. Vale. Ha repetit Vic, ha repetit qui... I tenim nou follow Tito Machín aquí. Benvingut a la comunitat de Game Sports Lleida. Benvingut amb aquesta família. Esperem que tu passis molt i molt bé en aquest torneig de 1 contra 1. I, bueno, ja han començat aquí els primers trades i Boom Headshot, que com és tradició, la primera skill sempre la fot per marcar respecte. Sí, marcant territori, el perro viejo ya del Boom Headshot. ¿De qué se trata el directo, Adrián? Pues estamos aquí haciendo 1 contra 1, ahora estamos en semifinales entre Alexandre y Boom Headshot. La quillana que, bueno, pues lleva muchas victorias y lo retransmitimos en catalán, así que voy a rápidamente cambiar de lengua. Se tira con la Q, no lo ve, muy bien aquí el combo. Espectacular el cambio de lengua que hemos tenido, ¿eh? Este kit parlant en castellà. Molt bon canvi. En la meva ment, la meva ment és increïble. De castellano a espanyol. Sí. Pràcticament, la veritat. I, bueno, aquesta quillana de Boom Headshot que li està funcionant molt bé, està castigant molt Alexandre, que va amb Cetro Vampírico i amb aquesta espada larga. Això sí, Boom Headshot que s'està quedant sense el recurs del mana, que tan important és. Guapa de l'esquina aquesta. De Lucian? Sí, no? Bueno, sí, perquè Guillano no té. Pues sí, no aquí sé, te tiran tot amb un Headshot, li cau l'exhaust, però i d'on va se l'han portat, ja no hi ha skin. No. A sobre, justament pujava ara al 6 i si se li escapava, pues, li podia pegar la colla amb l'ultimate. I molt bé aquesta quillana de Boom Headshot que Hobbs se classifica a la final. Sí, Boom Headshot
que ha repetit pick, boom headshot, que ha seguit el procés de guanyar la seva partida i accedeix amb aquesta final jugant dos Kianas en el dia d'avui. Habitualment acostuma a canviar una mica més de personatge, avui de moment no ho està fent. Ja ha tingut, a més, el mateix matchup. No, abans havia sigut una Neko. Bueno, doncs ja tenim el primer finalista. Doncs així és, com apreta, boom headshot, amb aquesta Quillana que vol guanyar una vegada més aquest torneig de 1 contra 1 i per tant sopa, kebab o el que vulgui amb aquests 5 euros que t'emportes per guanyar. Avui entra kebab amb el Barça. Avui sí que sí. Sí. La veritat és que sí. Però a mi no me'n parles de kebabs i no. I ja entrant a partida la final que arranca veurem si hi ha canvi de pic. Sembla que sí, perquè les runes potser ja no són les mateixes. Yuki, que diu demasiado daño SAE, justament era l'habilitat que s'havia estat pujant fins ara a atacs, així que per tant normal, la veritat, pegava bons collages, ens està ensenyant aquesta avi i sembla que està jugant amb les nostres ments. Mira les runes, s'ha posat armadura, boom headshot, que possiblement vagi Chinzao o Quillana, que ha repetit fins ara. Així que armadura no és mala elecció. Ja fixat, boom headshot. No serà tan marrano. No. Al final repetirà aquesta vi. Bueno, Hobbs. Bueno, un vi. Bé. Està molt bé contra Quillana, la veritat. Jo crec que la fa pols. Si ho juga bé, o sigui, no ho té malament. Si piqués a la Quillana. Tornarà a ser Quillana en temps. Jo crec que haurà canviat, Jo crec que no serà Quillana. Jo crec que també. O sigui, li ha funcionat molt bé, exacte. Al final no serà Quillana, serà aquest Udyr, pres d'atac, limpiar. No li funcionarà contra la Vi. No. O sigui, contra la Q crec que sí que serveix, però... Sí, perquè és que però és useless. Gaire. Li serveix per treure's l'exhaust i l'ignite. Això sí. Haurà d'utilitzar-lo molt ràpid, la veritat. I repeteix build, de fet, aquesta Vi amb el martillo daga, potis i, bueno, boom headshot, que no el veurem perquè Tax ha arribat a la final. Amb quines runes anava, boom? Pres d'atac i brujeria. Suposo que capa del Nimbo i la que et dona més velocitat. Bueno, que cada velocitat que obtens te la potència una mica. I, ojo, Tax, que, bueno, al segurament principi... estaran una a cada arbusto mirant-se esperant a veure qui fa el passet. Clar, és que t'anava a dir, no, al principi ha de respectar l'Udyr. Mentira, la Vi és que derreteix amb la passiva, derreteix amb la... és que no està malament, aquest Vi. I el daño verdadero de la vista bastant bé contra Udyr. No sé, veurem, això que arranca ja el primer minion, que sempre és important, se l'emporta la Vi. I boom headshot que contesta també amb el primer minion. Aquí al trade veiem perquè ja comencen les adobacions. Boom headshot que li està traient molta vida amb aquest avi que ha de tirar d'exhaust, no l'ha aprofitat gaire. I ja imposant respecte i decantant la final cap al seu bàndol, boom headshot. És increïble, s'ha pujat la forma de la tortuga que se cura al pegar, a la de l'oso perquè es tuneja, i no sé quina més s'haurà pujat, la Q, la del tigre que ens comenta el xat. Però, bueno, és que clar, això és molt determinant. Se tira endavant, intentes fer algo, recull la cura, Tax i la redenció que la recullen els dos, puja al nivell 5, molt tranquil, que ara hauria de jugar Tax, perquè boom headshot, com tu comentaves abans, marca territori ja des de bon principi. Sí, ha recuperat vida Tax, però tot i així ho té complicat. Només ha fet servir una poti, però és que aquí estem veient que ha de tirar enrere quan aquest Udyr amenaça en avançar-se a farmejar, amenaça en fer els passets cap endavant, tot i que potser al 6 sí que hi ha alguna opció, Si boom headshot comet alguna errada, doncs pot aprofitar-ho, i aquí doncs és el que hi ha, Udyr jugant amb els arbustos i el Cisco que no li queda un altre que jugar a l'altra banda, i ojo ara aquí que ve l'Udyr corrent, també contesta ràpidament, Tax amb aquest AQ, però és que quin mal que té Udyr! És una barbaritat! És una borrada. És una borrada! Va amb armadura de tela, martillo i les potis encara no les ha gastat. I la veritat és que
amb tan poc AD, és una locura el que li fa aquesta Vi. Sí que té poc més de 1000 de vida i Vi és un objectiu assequible si no estaques amb bastanta vida. Però és que és increïble, l'Udir. A veure, 1200 de vida té l'Udir i tenia 121 de D, m'ha semblat veure. La Vi que no veiem la D que té, però vida en té menys. Puto xef, que li diu farmegen algun. Està una mica per darrere, li dobla minions, si no m'equivoco, ara, però ha retallat distàncies perquè un headshot segurament estigui aquest arbust. Sí, així és, les tuneja, ojo, hi ha molt mínim, un headshot que haurà de tirar enrere, quiteja a poc i ja està. És que amb la tortuga se cura una borrada. És que és això, se tira amb l'ultimate, li cau l'ignite, se tira el cleanse molt bé, un headshot, però ara haurà de tirar enrere, carga la Q, no és suficient, arriba la cura, arriba la redenció, ja molt minion, podria guanyar atacs, se queda molt tocat, boom, headshot, i ara haurà de tirar enrere. Espera, que li peta el LOL, Li peta el LOL. Li peta el LOL. Vale. Ara el LOL of Minecraft... Dios, 1000 de ping li ha pujat. Però això que no ha acabat... Molt bé, tags, ara. Ups, molt bé, la veritat. Sí. Si veiéssim una mica millor ja seria espectacular. Però bueno, de moment veiem que menys té vida i Boom Headshot ja torna a estar full, tio. Però que és aquest personatge, és una barrada, sisplau, que ha estat a punt de morir i no ha fet res i ja està un altre cop al 90%, tio. S'ha gastat 3 potis. Ara sí que no té aquest recurs. Tampoc el tenia tags fa estona. I el farming, que és pràcticament el doble d'Udir, i encara en té per recollir més, se'ns ha buguejat el Discord i bueno, sí que se veu horrible, però bueno, s'entén, no? La representació... Vale, sembla que Tags ens farà el favor, reiniciarà... Sacrifica la final. Bueno, si ja guanya és que és increïble. Vale, ara ho veiem perfecte. Ara sí. Ara ho veiem perfecte. I si guanya és que seria increïble, la veritat. Però, vale, és que va amb overheal el Boom Headshot. I mira l'escut que està acumulant ja. Ai... Bueno, és el que toca aguantar, ho ha provat, ha fet aquest all-in i no li ha sortit, ha sigut bastant sat. Pot guanyar, i ara, aquí no. Segueix apretant de farm 17 i bum, que deu tenir ja uns 40. No en tinc ni idea, m'ho he inventat, però la veritat que sempre farmeja molt i molt bé, 45, mare meva. És que pot guanyar, pensa que Udir, les habilitats és tema diferent. Ara Tax ha pujat al nivell 5 la E, ara començarà a pegar més, a la que pugi la W pegarà moltíssim més i ojo, se tira endavant ja molt minion, però les penteja amb la Q, però la torreta que no l'ha fet cas, amb el tigre que fa molt mal aquest Boom Headshot i al final se tira el cleanse, però no sé, no cal perquè ja l'ha matat, l'ha bustejat. És una locura el que fa aquest Udir, Boom Headshot que va volant una vegada més, ops, als 1 contra 1. Doncs sí, Boom Headshot que s'emporta aquest torneig després d'un 1 contra 1 que ha estat bastant interessant perquè aquest avi buscava l'all-in, se li escapava per ben poquet l'Udir i bueno, ho hem comentat que de fet que començava a pujar-se massa la vida, que tenia l'overheal i el mal que té, com hem vist, és espectacular. Buscava l'all-in al Fran, potser s'ha precipitat una miqueta, jo he esperat a una millor oportunitat, però bueno, ho ha volgut provar, no ha sortit. GG, Tax que ha lluitat molt bé, s'ha classificat a la final el nostre segon representant de Games Sports Lleida. Haurem d'arribar tu i jo, no?, per intentar rascar una victòria. Sí. Ara, de veritat que tinc moltes ganes de jugar 1 contra 1. O sigui, fem un mini torneig fora de càmera. Tu me'n deus un. Vale, doncs el fem ara. Tens alguna cosa a fer? El fem ara. Fora de càmeres. Bueno, ara ho parlem. Ara connectarem amb... És que m'apeteix, és que veure tants 1 contra 1 m'entren unes ganes de jugar, que és increïble, la veritat. Vale, doncs ja tenim a Boom. Vale, exacte, així és. Tenim a Boom Headshot. El tenim ja. Hola, què tal estàs? Benvingut una altra vegada al canal. Ja això és casa teva, Boom Headshot. Quasi. Bones a tots. Ha estat interessant avui. Espanejar la quieta. Sí, t'anava a dir ara. Ui, perdó. Les 2 primeres rondes, tant quarts com semis potser més fàcils. Amb aquesta Kiana, després a la final has decidit canviar? Com és això?
Home, claro, perquè si no, pues ja saps quin pic me ficaré i no... Tampoc té truco, saps el que et vull dir? No me piquis a 3 vegades el mateix. Claro, sí. I com que la Kiana va molt de contra pues, AD-carries i coses d'aquestes guarres, pues mira, m'he tret 2 vegades Kiana i pues molt bé, la veritat. Ok. I l'última ha estat bé, però... o sigui, una vegada la vi se gasta l'ulti i l'únic que he de fer és agafar la tortuga, farmejar, curar i tornar a enfrontar, saps? I ja està. Sí. Has patit quan quasi et mata o veies clar que no li arribava No, el mal? o sigui, jo sé que no arribava el mal perquè s'havia gastat tot, literalment. La Q, la E, la R, la W, el Heal of Blades, tot. Sabia que si aguantava una mica amb el poke, si no hagués corregut directament, no hagués seguit pegant, saps el que et vull dir? Hagués tirat cap enrere directe i ja està. És que tot calculadíssim, un headshot que ja acumules 5 victòries, si no m'equivoco. 5, sí. Ja cap al cel, no? O sigui, te veurem sempre cada dimecres o... Sí, jo tinc intenció de participar a tots. Vale, que pugui, clar. Ok. I per donar una mica... Bueno, aquí ja, per donar vidilla, tu creus que podries obrir una mica la Champion Pool i dir, mira, doncs me jugo una altra cosa o aniràs full tryhard? No, jo pregunto, o full tryhard? No, sí, o sigui, la setmana passada me vaig treure la Camille, que l'anterior vaig dir que me la trauria, per exemple. La Kiana és nova de fa 2 dies, potser. No recordo com me la vaig treure. Sí. Fa 2 setmanes va ser el primer cop, crec. I, bueno, vaig reciclant. La Kali la vaig treure també fa 2 dies, el Mur de tant en quant. Puc tornar-me a treure el Lee Sin que em vaig treure el primer dia. No, el Lee Sin va ser teu verd. Sí, va ser espectacular. No sé, sí, puc anar traient coses. O sigui, tinc intenció d'anar renovant per això. He de veure com va la cosa, perquè si hi ha Tristanas i Lucians a saco, pues tampoc és per perdre directament, saps el que vull dir? Pues ja sabeu. La Blanca AD o coses d'aquestes. És increïble, Yuki? Doncs ja sabeu, si us toca contra un headshot, Tristana Lucian, que li dona una mica... li molesta una mica. Però bueno, que després us trobo una quillana i us bosteja, saps? Claro. És que és molt guarro, la quillana és molt injusta. Perquè té el root, té l'electrocute, té la invisibilitat, és que té un huevo de daño, no sé. Té molts recursos, sí. No sé. Doncs, bueno, Boom Headshot, moltes gràcies, evidentment, per participar, com a tots i a totes que participeu, i desitjar-te, bueno, és que no sé ja ni si et cal, sort per a futures edicions, perquè és increïble. Bueno, gràcies. A veure què passa els següents. Doncs moltes gràcies per haver participat avui, felicitats, i no res, pel que has dit, t'esperem la setmana que ve, si tens disponibilitat, clar. Claro, sí, la setmana que ve segur. Me creus, aquí estaré. Doncs fins la propera, Boom Headshot, moltes gràcies. Vinga, adéu. Bona nit. Adéu. Ens despedim de Boom Headshot, que ha guanyat una vegada més, 5a vegada que guanya. Hops, això ho haurem de canviar, tu o jo, o qui sigui, però està marcant... Més tu que jo no tinc gaires pics per poder-lo guanyar, la veritat, a no ser que em tregui un Thresh i l'enganxi sota torre. Doncs ho veurem en futures edicions d'aquí de 1 contra 1. Demà tenim Màgic amb el Bauli, atents tots i totes amb els sortejos que fem amb la factoria del joc que ens patrocina juntament amb konokonogaming.cat i Creadors TV, i el divendres que estarem amb el torneig de 5 contra 5. I, bueno, Hobbs, això és tot pel dia d'avui, no? Doncs sí, això ha estat tot. Boom Headshot, campió de nou d'aquest torneig de 1 contra 1. Moltes gràcies a tots per haver-vos passat per aquí una estoneta, ni que sigui. I bueno, també doncs, recordar i donar gràcies als nostres col·laboradors, konogaming.cat, Creadors i la factoria del joc. Ens veiem en propers tornejos. Adéu! Adéu!